A més colpidores de la setmana, ja ho són sempre, la situació de les dones a Mèxic i de la violència contra elles, però el cas d'aquesta setmana, segrest, tortura i assassinat d'una nena de 7 anys, que no, ha commocionat un país que està molt acostumat a la violència. Sí. Sí, de fet, jo crec que és clau això que acabes de dir tu ara, no? Un país que està molt acostumat a la violència. Aquí, a Catalunya, hi tenim una persona, que és la Lolita Bosch, coneguda del programa, que ella es diu mexicana, que coneix molt la realitat allà, i de fet jo parlava amb ella, i li deia, escolta, Lolita, aquest cas que s'ha filtrat, diu, és que no sé què té aquest cas d'especial, en el sentit que ha passat tantes vegades això, no? I jo parlava amb ella i deia, però com és que passa això? Per què passa això? Per què continua passant? Llavors, d'alguna manera vam acabar parlant d'un llibre que crec que és important, que és un llibre que va escriure ella, precisament, la Lolita Bosch, que a Mèxic m'expliquen que és bastant de referència i que és un llibre que ella defineix com una novel·la-reportatge sobre el narcotràfic. I és que tot comença amb el narcotràfic. O sigui, malauradament, sabem què és, afortunadament, més o menys. No sé si som conscients de tot el que vol dir narcotràfic. I, de fet, ella, d'alguna manera, el que fa en aquest llibre, en aquest Camps abans de tot això, és una mica situar-nos en com el narcotràfic creix, com d'alguna manera s'instaura en el país. Ens parla d'alguns capos que coneixem, no? El Chapo, per exemple. Doncs ara ja, vull dir, sembla com de casa, no? D'alguna manera. Però ens parla també de molts altres clans que jo no coneixia, per exemple. I d'alguna manera el que et va explicant és com l'evolució d'aquest narcotràfic, d'aquesta guerra, perquè ella en el llibre parla de guerra. De fet, un narco va parlar de guerra també a un moment determinat, però ella diu no és una guerra contra el narcotràfic, és una guerra entre el narcotràfic. I aquest és el problema, aquesta és la problemàtica. Que està imbrincat en totes les capes de... No? En tot, absolutament en tot. O sigui, una mica, una de les coses que veus al llibre és que el govern, que ja ho sabem, però ella t'ho demostra, no només no actua contra ells, sinó que moltes vegades els ajuda, no? O sigui, és el que permet que passin determinades coses. Veus com aquesta gent, perquè tu pots dir, val, és qüestió de mantenir-se al marge del narcotràfic, no? És que no és possible mantenir-se al marge del narcotràfic, perquè no és una cosa racional, perquè és una cosa que ells extenen, perquè si ells s'emparen d'un territori i resulta que tu allà hi tens un restaurant, si no pagues, ja no hi tindràs un restaurant. La màfia. No? Efectivament. Màfia. És una màfia, és terrible, i aleshores el preu moltes vegades també són doncs, aquests feminicidis, també són aquests assassinats de nenes, és aquesta cosa de que ella m'explicava que per entrar a formar part del narco hi ha una penyora que és un mugró de dona. Us podeu imaginar què és això? O sigui, durant tot el llibre, tot i que, insisteixo, és un tema que hem sentit, que sabem, se't van posant els pèls de punta, perquè ella va a poc i ho va construint. I vas veient també com augmenta la perplexitat, com els mateixos mexicans, com la mateixa Lolita, són els que no ho acaben d'entendre, no? S'acaba el govern del PRI, no? 71 anys, em sembla, s'instaura una democràcia, l'esperança, no? Les coses poden ser diferents. No només no són diferents, sinó cada vegada hi ha com una mena d'escalada que fa que siguin pitjors, que afectin a més gent, que la violència formi part del dia a dia de la població. Sí, és que m'ha encuriosit la coincidència perquè fa molt poc, fa dies, el 17 de febrer, el Departament d'Interior enviava un butlletí d'un estudi de Mèxic que el 2019 ha estat el pitjor pel que fa a la violència, des que es té registres. Imagina. O sigui, l'any 19, al mes de juny, juliol i agost, aquests mesos, s'assassinaven més de 3.000 persones al mes. Els homicidis a Mèxic el 2019 s'apropen als 52.000. Cal, el concepte de vida i mort... Allà la vida té un preu, té un valor diferent. Allà la vida té preu, d'alguna manera, no? Hi ha també aquestes xarxes de pederàstia, per exemple. La Lolita, el llibre, explica... Ara no recordaré exactament el ràtio, però parlava de quantes víctimes directes hi ha, què vol dir això, a quanta gent afecten, no? Ella feia un càlcul, doncs cada persona afecta tantes persones de la família, el percentatge de gent afectada per això és absolutament terrorífic. Si recordeu, fa molt poc van detenir el fill del Chapo Guzmán.
no? Que el van ensenyar per la televisió, sí, sí, i tot, sí, i al cap de 3 dies el van haver de deixar anar. No oblidem que tenim un nen segrestat d'aquí, de Catalunya, Hondures. A Hondures, de Badalona. Sí, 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 és veritat. No, i a més, també hi ha, o sigui, ara parlem de vida i de mort, també hi ha els desapareguts. Mm. El llibre s'obre amb la història d'un nen que està desaparegut, que de cop se l'emporten, i tot el que intenta fer la família, i el que és al·lucinant és com la policia mateix li diu, bueno, no se preocupe, no? Li treu importància, no busca, la família diu, hem aconseguit arribar fins aquí, no ho investigar-ho, ningú vol anar a investigar-ho. Els estudiants, no?, que es van trobar també morts i enterrats, és a dir, que... Sí, sí. En fi, la Lolita, per parlar d'aquests temes, acostuma, sí, a ser una autoritat. És referència, tant... jo he volgut anar amb ella perquè sap segur que ho encertaràs i que ho entendràs. I a més, és que, ja et dic, és un llibre on va creixent d'alguna manera el seu estupor, el seu horror, evidentment, i tu, a poc a poc, vas també... Vas amb ella, no? Vas amb ella, no? És com que t'agafa de la mà i quan acaba, clar, és desolador. A més, aquest llibre em sembla que hi deu tenir 3 o 4 anys. Tot el que... O sigui, estic segura que haurà de fer tot una pila. Tot el que ha passat. Exacte. Sí. El següent llibre, Anna... Ara he fet un spoiler perquè ahir vaig veure a través de Twitter que t'havia agradat molt. Sí. Vaig veure que t'havia... Sí. Sí, em va saltar el teu tuit dient, sí, sí, l'acabo d'acabar i estic commocionada. Sí. Sí. Abans que parlàvem de delictes, sí, d'odi, parlàvem del que havia passat a, sí, Alemanya, ens portes un cas una mica més proper. Sí, que a vegades les coses no s'han de fer en calent, i llavors vaig acabar de llegir el llibre, sí, sí, i al cap de 3 minuts estava escrivint a Twitter. Jo no sóc molt de Twitter, tampoc, hi vaig pensar, a veure si d'aquí unes hores te'n penedeixes, però no, ho mantinc. Ho mantinc, he llegit un llibre extraordinari i ara que es parla, no, de que l'apologia del franquisme sigui castigada, de no? Sí. Si ha de ser delicte o no. Clar, jo llegia un llibre que comença amb un Arriba a Espanya, viva Franco, i és un llibre que es diu Guillem, que estic segura que només amb el nom ja molts estareu situats. És un llibre que parla de l'assassinat de Guillem Agulló, l'11 d'abril de l'any 93, i és un llibre que és una novel·la. És a dir, la Núria Cadenes ha utilitzat documents de l'època, ha utilitzat molts diaris, ara en parlarem perquè això dels diaris es farà ahir, però és una novel·la. I a mi el que m'admira molt, jo sé que la Núria Cadenes, a més ella ho ha explicat, és un cas que ella la va afectar molt, ella va estar al judici, acabava de sortir de la presó, uh-huh, els seus pares i els pares del Guillem es van fer amics, vaig sentir que ho explicava aquesta setmana, jo no ho sabia, però jo crec que ella ha aconseguit una distància que de fet ajuda el llibre. Jo ahir, ella va veure que jo deia això i em va dir, ei, gràcies, dic, no, gràcies a tu, perquè trobo que està molt ben estructurat, està molt ben explicat i està molt ben escrit, perquè la Núria Cadenes jo crec que és una de les grans escriptores de casa nostra, jo la reivindico quan puc, l'he anat descobrint a poc a poc, i el que fa és un llibre que també he de dir que et fan pipar molt, és a dir, ja us aviso, l'altre dia vam presentar el llibre i van fer una aposta els que ho presentaven, hi havia el David Fernández, hi havia els pares, i hi havia la Núria, i van dir, el primer que plori paga una paella, i em sembla que va ser David Fernández. Sort que jo no vaig apostar amb ningú, perquè llegint-lo a casa també em va caure alguna llàgrima. És un llibre que fa molta ràbia, perquè d'alguna manera ella parteix de l'abans i reconstrueix una mica el que va passar, no d'una manera molt rigorosa, o sigui, la seva voluntat, no espereu que el llibre us expliqui cada dia què va passar, però sí que crec que el valor d'aquest llibre és que, d'alguna manera, tu et trobes allà, la València dels anys 90, en una València que jo crec que es caracteritzava per la impunitat de la violència feixista. Una València on la policia considerava que si a la nit es produïen pallisses, era una cosa entre amics, era normal. Això formava part de la normalitat i no calia fer-hi res. És en aquest context que hi ha aquest assassinat, és en aquest context que ella ens explica com va anar el judici, un judici on el jutge sembla que es mitja dormia perquè no li devia interessar prou el que estava passant, i un judici amb 5 acusats on els que es van criminalitzar, la persona a qui es va atacar més, d'alguna manera, va ser el propi Guillem Agulló. I ella ho explica, i ho explica abans d'ella, la importància dels mitjans de comunicació, de com es diuen les coses. Hi ha un diari, Les Províncies, ella recull alguns fragments del que es va dir en aquella època, i no t'ho pots creure. És una cosa que passa durant tota la lectura del llibre. Dius, no pot ser que això que m'està explicant sigui veritat. Són fragments reals, és una novel·la, però ella ha partit de molts elements, mm-hmm, que realment van passar. I penses, com és possible? O sigui, ja sabem que
no? Sempre ho diem, la premsa manipula... Però és que el nivell de manipulació és tan bèstia fins i tot quan trien les paraules, no? Quan són els acusats són els joves, quan és el Guillem és aquell esquin. No? És una mica, ella ho va construint tot, i ho construeix també doncs, amb gent que potser no estava absolutament relacionada amb el cas, però que també, d'alguna manera, tot l'afectava. Jo crec que reconstrueix molt bé tot això, i hi ha els pares del Guillem, que fan posar també la pell de gallina, la seva dignitat, jo crec, no? La manera com van respondre, com van comparèixer, tot el que han estat fent, i aquí, a més, hi ha moments que amb la germana recorden el fill. Jo crec que és un llibre que val molt la pena, i a més és un llibre, m'ho deia una noia a Twitter, i jo també ho havia pensat, que crec que és molt important que llegeixin els joves. És molt important que arribi, que se sàpiga, que es vegi aquesta impunitat a un moment donat del feixisme, sobretot en aquests temps que corren ara. O sigui, preparem-nos, recordem, no oblidem. I aquest cas ha de ser referent. En aquest cas, a banda d'aquest llibre de la Núria Cadenes, parlarem amb ella, el mes de març, passarà pel programa. Hi haurà una pel·lícula, també. Sí, el Carles Marcet, no? Està fent una pel·lícula, en vam parlar justament, també amb la Pepa Ferrer des de València, amb la germana, perquè s'havia rodat, i expliquen que van tenir problemes en el rodatge, en el poble. És a dir, que l'actor crec que fa d'ell... Sí, va ser amenaçat. Vull dir que els anys 90, sí, però hi ha coses que a vegades arriben vives, no? Perduren. Han passat molts anys, però déu-n'hi-do. Sí. I la darrera notícia, que reconec que d'aquesta no n'havia sentit a parlar, és un cas que ens porta fins a l'Argentina, perquè una nena argentina ha aconseguit que se la reconeguin dos pares i una mare. Sí. Ho ha aconseguit ella. Ho ha aconseguit ella. Ella ho volia així. Sí, perquè ella va anar a parlar amb... Em sembla que era una jutgessa, i li va explicar, i li va dir que per mi són dos pares. I, de fet, en la resolució, no sé com es diu exactament el paper legal, diguem-ne, la jutgessa o el jutge, diria que és jutgessa, però ara no ho recordo exactament, es dirigeix directament amb ella i li diu: em sembla molt bé que reivindiquis això, crec que tens tota la raó del món, i és per això que t'ho acordo. Aleshores, m'ha agradat molt veure la perseverança d'aquesta nena petita, i m'ha fet pensar en com han canviat les famílies, perquè, evidentment, hi ha hagut una evolució, i és una evolució que no queda al marge dels nens. De fet, ara, molts nens a l'escola, quan els fan fer un arbre genealògic, no saben per on començar, no? Perquè, a veure, qui poso, qui no poso... I això és exactament el que li passa al protagonista del llibre que us porto, que és un àlbum il·lustrat, que és un nen, que és el Tomàs, que té un amic que es diu Pau. Llavors, al Pau què li passa? Que acaba molt ràpid quan ha d'explicar a la seva família. Diu: jo tinc la meva mare, els meus dos germans, i vivim tots junts en una casa. I tinc un avi i una àvia, un avi i una àvia i uns cosins. Llavors, el Tomàs diu: val, i a veure, jo també tinc un pare i una mare, això us sembla normal, no? Però, clar, el concepte normal va evolucionant, i ell comença a explicar què és la seva família, i la normalitat ara, perquè és normalitat, és una altra. Llavors, el Tomàs necessita moltíssimes pàgines per poder explicar què és la seva família, que comença per uns pares que estan separats. Aquesta que veieu a la dreta és la parella del seu pare, que té dos nens, que per tant són els seus germanastres. La mare, en canvi, no. La mare no vol tenir parella. El Tomàs diu: casa't amb mi, mamà. No, no és adequat, no pateix. Això seria anar una mica massa enllà. I d'alguna manera ell va construint doncs, una mica el que és la seva família. I m'agrada molt que s'expliqui als nens que les famílies, afortunadament, són moltes, són molt diverses, i cadascú té la seva, i amb l'orgull que té el Tomàs explicant com és la seva família. I la literatura infantil ha estat útil per explicar això i tantes altres coses. I tant. I tantes altres coses. Sí, sí. Anna, moltes gràcies. Aquesta és la tria. Estem a punt d'anar a la publicitat. Deixeu-me anar-hi amb una notícia...